les sensacions són positives, estem molt tranquils, hem fet moltíssima feina perquè el dia d'avui puguem acabar la jornada celebrant un canvi a la ciutat, un canvi liderat per Capgirem Vic, i també celebrant que haurem enterrat definitivament el feixisme de les institucions. Bé, doncs avui és un molt bon dia per anar a votar. Jo el que animo és a tota la gent de Vic que vagi a votar, perquè és importantíssima la seva participació, sobretot a la gent treballadora, perquè és la que més necessita les urnes per defensar els seus drets i les seves llibertats. I per tant, pensem que és importantíssim que el canvi que ha de fer aquesta ciutat s'ha de fer bé. I per tant, el que li parlem a la gent és que aquest canvi estigui en bones mans, i per això aquest vot, aquesta necessitat de canvi, ha d'estar concentrada cap a aquells que tenim experiència, sabem governar i sabem arribar a acords. I per tant, nosaltres el que li diem a la gent és que pensi en això, en quin canvi vol per la seva ciutat i aquest canvi en quines mans vol estar. Nosaltres pensem que aquest canvi ha d'anar de la mà de la gent de Vic en Comú Podem, i per tant, a tota la gent treballadora, a tota la gent de Vic, que vagi a votar, perquè una bona participació és clau per estar legitimats democràticament. He votat amb el cap i amb el cor a Ginebra per la Marta Rovira, que no ha pogut votar la seva pròpia llista, i avui bàsicament esperem que sigui la festa de la democràcia, que molta gent vagi a votar, que això és el que nosaltres volem, que la gent participi, que la gent voti, que la gent decideixi quin ajuntament vol i com vol aquest ajuntament. Per tant, ara ja només ens queda esperar a veure què volen els vigatans i les vigatanes, i a partir d'aquí demà tornar a començar i arremangar-nos i tornar a treballar per la nostra ciutat. Que ara és una mica d'hora per poder valorar aquesta jornada, però crec que hi ha bastanta afluència de gent, molta participació, i crec que la gent voti d'acord amb aquells criteris que ell creu, i sobretot a les municipals que voti amb el criteri d'aquells de proximitat, d'aquells que estem i hem estat al costat de l'Ajuntament i de les persones treballant, i aleshores que aquest exercici realment es transcorri durant el dia en plena democràcia, en plena llibertat i en ple coneixement de causa. Doncs jo crec que avui és una jornada que tanca una etapa i n'obre una altra, és a dir, avui a la ciutat de Vic decidirà qui vol que sigui altra vegada algun alcalde o alcaldessa, i evidentment l'afronto contenta de venir aquí a votar amb 4 anys darrere, que més o menys estic contenta de la feina feta, i he esperat a veure el resultat, evidentment amb nervis, però també estic contenta que d'alguna manera coincideix amb les eleccions europees, potser perquè moltes vegades eren aquelles eleccions que no tenien gaire força, i em sembla que pel moment que estem vivint la gent respondrà com sempre responem davant de les urnes, i s'ha demostrat en totes aquestes últimes convocatòries que intentant que hi hagi molts vots, sobretot perquè la nostra veu a Europa se sent. Vol dir que, bé, un dia
bueno, no acaba de ploure, però esperant amb nervis a veure al final a veure què passa.